L'Ajuntament de G ha acollit aquest dimarts una xerrada explicativa al voltant de la futura política agrària comuna que prepara la Unió Europea. L'acte, organitzat pel sindicat Unió de Pagesos, ha servit per explicar als ramaders de la comarca aquelles novetats que presentarà la normativa europea. Aquesta, entre d'altres coses, oferirà noves oportunitats als ramaders que es dediquin al cavall, tant en forma d'ajudes directes com en forma d'incentius indirectes. El sector aquí, concretament, podríem estar parlant d'un nou compromís de les mesures agroambientals, per exemple, que van molt enfocats cap a la conservació de les pastures a muntanya, i això és una voluntat explícita que vol el Parlament. També es dona l'opció amb el tema més PDR, amb el tema comercial, que també és una cosa que estem vivint ara. O sigui, l'ajut és el que és, està congelat, no ha baixat però no ha pujat, això vol dir que està congelat i anirem minvant el que és la seva repercussió amb la nostra explotació, però ens dona unes eines en què puguem obtindre més valor pels nostres productes, i aquí és on ens hauríem d'aturar una mica. La nova PAC també pot ajudar els ramaders de Cerdanya a reduir els costos de les seves explotacions. Què vull dir? Que ens podem organitzar, o ens hem d'organitzar. Europa ens està dient això per tal de reduir les nostres despeses, que és base fonamental. I amb aquestes mesures i mesures de mercat que també entenem que s'aniran implementant amb el tema de costos de producció o caigudes de consum, intentem entrar en un nou període, sobretot amb una força, o amb més força, que no pas tenim ara. La xerrada informativa d'aquest dimarts a G ha comptat amb la presència d'una vintena de ramaders a la comarca.